Everything seems to go around. I looked up to my surprise, the gallows wind was gone. El moviment feminista és l'únic moviment revolucionari que no recolza la seva reivindicació sobre un model previ i que no es pot pensar en termes de reapropiació o de retorn d'un sumptuós origen en el passat. De fet, més que no pas una representació d'un model de societat futura, hi havia una voluntat de posar-se en joc contínuament i de córrer el risc de l'acció, de manera que no va ser fàcilment reductible a fórmula o a bandera. Aquesta característica d'una revolta sense model, estranya als moviments revolucionaris moderns, es traduí en nombroses línies d'acció, en molts feminismes o tendències, sovint en conflicte entre elles. Posar el focus en el món i no en el subjecte significa partir de la pluralitat, del fet que cadascuna de nosaltres actua en una xarxa ja existent de relacions humanes amb les seves innombrables i conflictives voluntats i intencions. Hi ha un gènere recurrent en la literatura romana que recull les proeses d'homes exemplars. No és fins al Renaixement de la mà de Boccaccio que aquestes vides il·lustres també són protagonitzades per dones, personatges imaginaris o poderosos, sense termes mitjos. Cap al final de la seva vida, Boccaccio va escriure Il Corbacho, on no va escatimar adjectius per a descriure l'esperit malèvol de les dones i la nostàlgia de quan eren bones i virtuoses. Christine de Pisan redreça la situació escrivint el llibre de la ciutat de les dames al segle XV, inspirat per Boccaccio. Pisan invocarà la rectitud, la raó i la justícia per a construir una ciutat que aculli les dones il·lustres del passat i les dones virtuoses de tots els temps. Pisan té en compte tant les princeses i les grans dames com les dones de classe mitja i de modesta condició. Marie de Gournay, quan va descobrir els assajos de Montaigne, va deixar el seu destí de filosa per endinsar-se en les ciències i la filosofia. Olympe de Gouges, la seva declaració dels drets de la dona i la ciutadana, constitueix el primer document sobre la igualtat jurídica i legal de les dones en relació als homes. Mary Wollstonecraft fou crítica a les opinions de Rousseau i els seus acòlits sobre l'esperit vegetatiu de la dona. Flora Tristan va ser una pensadora socialista francesa d'ascendència peruana i de classe humil. El seu programa socialista L'Unió Obrera contempla en paral·lel l'emancipació dels treballadors i de les dones. La periodista Hubertine Auclert va ser la primera sufragista francesa i la primera que va usar la paraula feminista. Parsons considerava tan important la qüestió de classe com la de gènere, entenent que l'opressió sobre les dones era resultat directe del capitalisme. Sarmisa Vilcescu va ser la primera dona d'Europa llicenciada i doctorada en dret amb una tesi titulada Sobre la condició jurídica de la mare. Emma Goldman es va manifestar obertament a favor de l'avortament, del pacifisme i en contra del militarisme, el matrimoni, l'homofòbia o la propietat. Huda Sharawi va ser una de les pioneres del moviment feminista egipci i àrab, responsable de la publicació L'Egyptienne, on es posaven qüestions nacionalistes panàrabs, assumptes feministes o la defensa de la causa palestina. Fa poc he llegit que han fet un homenatge a una sèrie de dones joves de l'època de la República, per dir alguna cosa, que els deien les sin sombrero, precisament, perquè van gosar sortir públicament sense barret, i dones joves i més o menys intel·lectuals. Las artistas pertenecientes al grupo del 27 fueron mujeres de gran talento, que entraron sin complejos en el mundo artístico e intelectual de la época, rompiendo las estrictas normas sociales y culturales de una España lastrada por mentes anquilosadas. Su obra es decisiva para entender un país que nunca la reivindicó.
moltes dones que han tingut un gran impacte a partir del seu activisme o del tarannà o de la contribució que han fet a la història. Moltes anònimes, també. Per exemple, en el cas nostre, respecte al vot, jo crec que hi ha una clara referència, que és Clara Campoamor, que, en compte d'aparar inclús d'altres diputades, ella mantenia el principi molt clarament que no podia haver-hi qualsevol discriminació respecte a les dones al nou règim democràtic de la Segona República, el 31. ¿Cómo puede decirse que cuando las mujeres den señales de vida por la República, entonces se les concederá como premio el derecho a votar? La cadena de la esclavitud. Que usted se opuso al voto femenino. Yo me opuse al voto femenino. Y qué raro, era sorprendente en una mujer como usted, ¿no? Sí, no, me opuse no en, ¿cómo diría? No en su totalidad y para no conceder ese voto nunca, no. Me opuse en aquel momento porque mi experiencia, he recorrido España, yo no sé si decirle a usted de punta a punta, pero mi experiencia de los pequeños pueblos y de todo lo que no fuera Madrid y todo eso, era que la mujer no tenía preparación ninguna. Políticamente hablando. No tenía más que el marido podía influir o el confesor podía influir en su línea política o moral. La gran massiva presència de les dones com a moviment social es porta a terme durant la Guerra Civil. Per què? Perquè són les masses de dones de tot tipus, dones que abans no tenien una afiliació política, per exemple, que es mobilitzen al moviment antifranquista contra el feixisme d'aquell moment. I les associacions de dones d'aquell moment, per exemple, l'agrupació de mujeres antifeixistes, arribava a tenir unes 60.000 afiliades, i d'altres, mujeres libres, anarquistes, uns 20.000. D'aquí que en lloc de pensar les dones com a grup sociològic o com a subjecte social, puguem pensar-les com a comunitat política, la qual cosa és el mateix que entendre que el nosaltres del feminisme és un fràgil aconseguiment de les pràctiques de la llibertat, com una comunitat plural inscrita en el temps. El feminisme dels anys 70 hauria dibuixat l'espai de la llibertat política. That the women's liberation movement is a joke vaguely connected with burning bras and getting in the men-only bars. May I disabuse you of that notion? It is about equal pay and equal opportunity. Equal rights to have a job, to have respect, to not be viewed as a piece of meat. Equal rights to set forth our own humanity. Equal rights to get into graduate programs, to get into schools, for training programs. Som un col·lectiu de feministes negres que ens hem anat trobant des de 1974. La declaració més general de la nostra política en aquests moments seria que estem compromeses a lluitar contra l'opressió racial, sexual, heterosexual i classista. La síntesi d'aquestes opressions creen les condicions en les nostres vides. La nostra política neix d'un amor saludable envers nosaltres mateixes, les nostres germanes i la nostra comunitat, que ens permet lluitar i treballar dia a dia. Posem el cas, també estic pensant en el moviment de barris a Barcelona, als anys 70, molt importants també, però que més aviat són noms poc coneguts o les dones anònimes dels barris. Estic pensant, per exemple, en la lluita Nou Barris, en aquell moment un barri d'immigrants vingut al sud d'Espanya, que no tenia els carrers asfaltats, no hi havia cap equipament al barri,
I les dones eren les dones que sortien al carrer per tallar la circulació durant tot el dia, per reclamar semàfors, perquè hi havia hagut diversos accidents, per reclamar escoles, mercats, places, una vida digna per tota la comunitat. A principis dels 70, per exemple, les dones, mestres de casa, estudiants, dones joves, s'ha de dir, es reuneixen a casa d'algunes d'elles i creen el que avui en dia diríem grups de consciència feminista, amb la qual parlen de les seves coses. Això sembla una banalitat, gens important, però el fet d'intercanviar entre dones, companyeres de feina, amigues o, en fi, a casa d'alguna d'elles, temes com el matrimoni, els marits, els fills, la sexualitat femenina, la planificació familiar o el control de natalitat, que estava prohibida en aquell moment i penalitzada. I per no parlar de l'avortament, que un s'acabava a la presó directament. Avui demanem derogació de tots els articles del Codi Civil, Penal i Laboral que discriminen a la dona i li assignen un paper de dependència envers la societat. La pàtria potestat compartida en igualtat de condicions per l'home i la dona. Que els béns i la fixació del domicili conjugal sigui decidit de comú acord en igualtat de condicions per tots dos. Derogació de l'article 416 que penalitza la informació d'anticonceptius i del plàning familiar i despenalització de tots aquells fets considerats delictes en el Codi Civil, en el Codi Penal i la Llei de Rehabilitació i Perillositat Social, com són abort, adulteri, prostitució, homosexualitat, etc. Dret al divorci. A la introducció del programa de les jornades llegim: les dones dels països catalans, en un moviment ample i unitari, volem participar activament en la transformació de la societat vers una humanitat lliure i igualitària, en la qual la dona no sigui utilitzada com a objecte de consum, de plaer, de reproducció biològica, de mà d'obra barata i de perpetuació del sistema classista. Colectivo Puncí somos un colectivo de arquitectas, sociólogas, urbanistas que trabajamos desde hace más de 10 años en Cataluña, en otros sitios del Estado español y también en algunos sitios de Latinoamérica, intentando incorporar la perspectiva de género desde la interseccionalidad en el estudio y la reflexión de los espacios domésticos, comunitarios y públicos. Asamblea Pro Derecho y Trabajo Sexual de Cataluña, donde hay asociaciones de mujeres pro derecho que están a favor del reconocimiento o que las trabajadoras sexuales tengamos nuestros derechos laborales o de ciudadanía, entendiendo que había una necesidad de mezclar la cuestión de clase con la cuestión de derechos laborales, creamos Putes i Aliances. Soc la coordinadora del programa de dona de l'associació Diàlegs de Dona. Som un espai d'acollida i socialització de dones immigrades. Fem una festa al mes de març, ja fa molts anys, la Festa Intercultural de la Dona, el CCCB, que té un èxit des del primer dia, perquè totes les dones del barri puguin anar a una festa i compartir conjuntament tota una sèrie d'activitats de caire femení i espectacles i que sigui un espai de trobada i festiu entre veïnes d'orígens diversos. El feminisme va ser un moviment insurreccional, aquest dels anys 70, però també el de les sufragistes, podríem dir, que va estar sempre enfrontat, podríem dir, al poder i a les institucions, però des de fa 20 o 30 anys hi ha una certa institucionalització del feminisme.